Fa 4 anys que vam engegar un projecte amb el meu cosí i uns quants més que tenim avui presents de dir, a Bellaterra hi falta una penya. I aquí hi ha molt culer, criden per allà darrere i sé que hi són. Va costar molt engegar-la, però la tenim aquí. També hem de dir que va costar molt perquè el Barça ho tenia parat, Vull dir, aquí culpa també del Barça. Però ara tenim una penya a la que esperem. Aquí actualment són 450. Me omple de orgullo y satisfacción teneros a todos, perquè és el segon sopar que fem aquí, hem batut tots els rècords. Aquí tinc l'honor de que m'han acompanyat aquí penyes de Sant Cugat, la penya del Poble Nou de Sabadell i la penya de la Garriga, que m'han donat suport i que espero que me'l segueixin donant, perquè és difícil tenir una penya. I ara el més important. Penyistes, amics de Bellaterra, veïns, bona nit a tots. Com deia, doncs és un honor per mi, a més jo sóc veí de Sabadell, vull dir que això de Bellaterra em queda molt a prop. És un honor per mi estar aquesta nit aquí. Dir-vos que pel club és un acte especialment gratificant el fet de venir amb una penya amb un any i mig de vida. Això vol dir que el moviment penyístic és viu, que surten penyes cada dia i que des del club les impulsem, les ajudem i teniu tot el nostre suport perquè iniciatives com aquesta siguin una realitat. Però avui us vinc a proposar un joc. Us imagineu que estiguéssim ara mateix en un plató de ràdio on tots vosaltres sou periodistes que podeu preguntar-li als personatges que vinguin el que us doni la gana? Us ho imagineu? Sí o no? Ah, que no hi ha collons? Ah, ja, que no, ah, que sí, que no. Que hi ha canalla. Molt bé, doncs prepareu-vos. Rey de todos los españoles, me debo a todos los... Aquí li volen preguntar alguna cosa? Sí o no? No? Sí? Quina pregunta us faltaria? Va, que això no pot passar a la ràdio. Hem de continuar el programa. A la una? Dime, terrible, horrible, dantesco. Bueno, esta mañana acaba de producirse un hecho incalculable, de incalculables... Estoy inventando la noticia en estos momentos terribles, de incalculables consecuencias. Resulta que el Parlamento catalán acaba de declarar la independencia de Cataluña. Terrible, horrible, dantesco, apocalíptico, chiripitifláutico. Estamos acojonados. Allí están de puta madre. Moltes gràcies a tots per estar aquí. Només us vull dir una cosa. Moltes vegades ens diuen, escolta, oi que us ho passeu molt bé fent els programes de televisió? Us puc assegurar que ens ho passem molt bé. Que cada vegada que surti algú dient no, és que esclar, ens hem de preparar els personatges i no sé què i tal, i és molt sacrificat. Sí que ho és, ja ho sabem que ho és. Però ens ho passem molt bé. I sabeu per què ens ho passem molt bé? Perquè sabeu que hi ha moltíssima gent que ens mira, moltíssima gent que té ganes de riure, i nosaltres, la nostra feina és senzillament fer riure. No som res més que uns pallassos, que uns bufons, i la nostra missió és fer riure. Mira, jo no sé si el riure és o no és cultura, però el que sí que penso és que les cultures que no riuen no haurien d'anomenar-se cultures. Que ningú us prengui mai el riure, que ningú us prengui mai els somnis, que ara en tenim i de molt importants. Buenas noches.
girl, you girl, type of girl that'll stay faithful, girl, even though you know